Del llibre Trèmolo, el conte en aquesta part de l'amor. Prem sobre la tecla de lectura. Més que escriure, m'agrada compondre. Podria dir, fins i tot, que la història, que és la darrera cosa que m'interessa del conte, la puc baratar en funció del muntatge. Voldria privilegiar els efectes del muntatge. Alguna cosa que és la matèria de poesia, en contra del relat. Quan començo a escriure, preveig un clima, una atmosfera, una forma. Tenc el cap ple de llum. Ahir vespre, a casa nostra, aquest apartamentó damunt el Jonquet, des d'on es domina tot Palma i tota la badia, vàrem veure massa i ens digueren coses de les quals avui ens penedirem. Per què no vols que faci aquest curt? Em demanaves, Rosa, com si la resposta es trobàs dins l'aire. Per primera vegada hi ha de tot. Un director que m'agrada, en Guillem, que em va guanyar un premi d'interpretació a Sitges en les mans d'Uma Sumac. Te'n recordes? Un productor, en Claus, que hi posa un bon roi d'euros i ens deixa la seva mansió de DEA tota la setmana i mitja de rodatge. Na Marta, la seva filla de 16 anys, és una dolçó de nina que farà de filla meva. N'Àngel, una meravella d'actor, és el meu pretendent primer. En Biel ha escrit un guió a partir de l'Odissea, on tota la força del poema surt a cada segon. I jo, de prota, què més vull? Vaig posar un disc que t'havia comprat fa estona, el Clavier Buchlen, que Bach va fer el 1715 per a la seva dona, Anna Magdalena. I tu només volies que et digués paraules pràctiques i desgastades que no en sortien del lloc. Aquesta costa, aquests fondals plens de pins d'un verd fosc i lluent, aquests revolts, no sé si em mereix o són les boires blaves d'aquest horitzó de mar i de cel que m'entren per les neurones i converteixen el meu cervell en un camp de confusions. Marta, no facis tanta via que ja he perdut el gust per les muntanyes russes.